És interessant assenyalar que a l'escola Attilio Bruschetti la literatura es viu com una dimensió personal més que no pas com una dimensió curricular. És a dir, no llegim per aprovar una prova concreta, sinó que llegim perquè els llibres ens construeixen com a persones i ens ajuden a desxifrar el món que ens envolta. En aquest sentit, la lectura entra en una dimensió material i, tal com ens assenyalen els estudis en didàctica de la literatura, ens compromet el cos. Per què? Doncs perquè el que fem a l'Attilio ha sigut crear unes caixes de lectura multimodal per acompanyar aquesta lectura i per decidir quin serà el joc que farem en cadascun dels llibres. Dins d'aquesta dimensió material que tenen les caixes multimodals que hem creat, el que hem fet ha sigut estructurar les diferents activitats que hi desenvoluparem amb l'alumnat segons el marc de processos cognitius que ens marca la pedagogia de les multiliteracitats. Per això, les diferents activitats s'han estructurat segons si el que fem és experimentar, analitzar, conceptualitzar o bé aplicar. En aquest sentit, quan parlem d'experimentar, parlem de començar la lectura amb un element que siga reconeixible pels estudiants i que després li puguem donar un altre sentit. Actua també com allò que denominem en didàctica un detonant a la lectura que vindrà. En segon lloc, passem a l'anàlisi de l'obra, una anàlisi que es pot fer en base als paratextos que acompanyen el llibre, és a dir, portada, contraportada, les guardes, l'espina, etc. I també en base a la lectura sensu stricto que hi farem d'aquest àlbum il·lustrat o llibre objecte. Una vegada hem analitzat cadascuna de les parts metacognitives que tindria aquest llibre, passaríem a la conceptualització, és a dir, situem en context aquest llibre il·lustrat, aquest àlbum, però també parlem des de la visió del segle XXI. Què ens queda d'aquest llibre original vist des de les ulleres de l'actualitat? Amb tot això, acabem creant una tasca final que seria la fase d'aplicació, en consonància amb el que ens marquen els preceptes legislatius actuals. Però que en aquesta escola s'entén com una tasca estètica, que dona compte no només de la lectura i el camí que hem fet, per tant, d'entendre aquest àlbum il·lustrat, sinó també de la societat actual en la que ens movem. Amb totes aquestes caixes, allò que pretenem és no només seguir una frase de Bruno Munari que ens encanta, que diu «Cadascú veu el que sap», sinó que també, com deia Marc Chagall, ens estimem el món perquè hem après a mirar-lo.